resoldre amb la màxima efectivitat el seu partit, partit decisiu contra el Terol, amb gols d'Abde, que ha celebrat amb gol la seva segona titularitat amb el primer equip del Cornellà, i amb gol des del punt de penal de Leo Ramírez, que ha fet un autèntic partidàs, sobretot de força física i de presència en el mig del camp. Aquí el tenen, Leo Ramírez, protagonista avui al Canari. En aquesta victòria contra el Terol els espera una feina complicada. Els homes de Xavi Calm s'hauran d'enfrontar contra un segon classificat de qualsevol dels altres grups. Ho sabrem demà a 4:45. A la seu de la Federació Espanyola de Futbol hi haurà els sorteig de les fases d'ascens i de descens, tant de la segona divisió B com de la tercera divisió. No s'ha pogut salvar el Peralada, tot i l'empat al camp de l'Egea.